Aquí mateix estem als Barrancs, al terme municipal de Vilalba dels Arcs. És el camí que porta des de la carretera de la Pobla fins a l'espai del Comeve de les Trinxeres, als Barrancs. I és on s'ha projectat i, com veieu, sembla que comencin les obres de la central eòlica que han anomenat els Barrancs. Bé, a la Terra Alta, com sabrà ja la majoria de persones, la implantació eòlica ja fa gairebé 2 dècades que va començar. Fa més d'1 dècada que es van plantar els primers aerogeneradors, que en tenim un total de 148 repartits en 9 centrals. I va haver un temps que tots els altres projectes projectats, que n'hi havia més del doble, van quedar aturats i no van tirar endavant. Però als voltants del 2015 sí que van tirar endavant la ZDP de la Terra Alta, que a tot arreu de Catalunya van quedar estancades, que no es van tirar endavant, però la de la Terra Alta sí, eren unes zones de desenvolupament prioritari. I dins d'aquestes ZDP hi havia també projectades aquestes 3 centrals que ara mateix sembla que comencen les obres. Aquí va un dels aerogeneradors, allà on està marcat, que és l'aerogenerador número 4 de la central eòlica dels Barrancs, i aquí va la torre. Va la torre de 200 metres. Estem a 390 metres d'alçada, una carena de bosc i de conreus que domina la vall de Berrús per un costat i la Pobla de Massaluca per l'altre, i aquí és on va la línia de totes les instal·lacions. A la meva propietat no cau ni un cable, ni una aspa, ni una línia d'evacuació, però sí que jo aquí a 400 metres tinc un celler. Tinc un celler de producció de vins, totes les nostres vinyes, és un projecte petit i familiar. Vivim en gran part de visites i enoturisme, i llavors sí, estic afectat. Encara que ningú m'hagi considerat mínimament els projectes, sí, jo em reputo persona molt afectada. Si parlem d'aquestes 3 centrals en concret, tots els moviments socials que durant aquestes dècades hem estat en lluita contra la massificació eòlica, en cap cas en contra de les energies renovables, sinó com s'han implantat i aquesta massificació que patim aquí a la Terra Alta, veiem com aquestes 3 centrals també han canviat, tot i que no s'ha informat de cap de les maneres a la població. Ara sabem que seran aerogeneradors de 200 metres perquè han canviat els aerogeneradors que hi havia fa 12 anys, no són els mateixos que ara, i ara poden tindre més potència i per tant són més grans, fan més soroll i evidentment tenen més impacte. I dins d'aquestes centrals sembla que n'hi haurà menys, però que conservaran la mateixa potència. La veritat és que nosaltres vam començar aquest projecte des de zero, vam pensar en 3 fases. Una primera, que era la part agrícola, per replantar vinyes i tot. La segona part era de fer el celler, posar-ho en funcionament. I la tercera fase, que és la que fa anys que tenim aturades, era la fase d'acollida, de turisme rural, com es diu avui en dia. Tenim un mas corral del 1694 i ho volíem rehabilitar per fer un projecte també d'acollida de clients i fer viure aquest entorn bonic i tota la part agrícola que treballem.
I lògicament amb tot això que fa anys ja que estava suspès al damunt, el vam deixar aturat perquè no ens veiem en cor d'emprendre res, sobretot perquè no hi havia cap claredat, cap notícia i un ocultisme total per part sobretot de les institucions. Llavors, tot això el vam viure com una amenaça al damunt del nostre projecte que ara sembla que se realitzi. I llavors, sí, efectivament, allà on podíem donar feina a gent i treballar més nosaltres i fer créixer un projecte real i familiar, no sabem. L'hem deixat de banda tota aquesta part. Cada central, en teoria, no pot passar els 50 megawatts per poder tramitar com a projecte. I per fer això, grans centrals fragmenten els projectes fent este frau de llei perquè no superen els 50 megawatts, però si veus els projectes conformen una sola unitat, comparteixen la mateixa línia d'evacuació i tots els camins i totes les coses necessàries que necessiten per tirar endavant la central. Per tant, el que ens trobem, i ja va passar també en la primera implantació, és que fragmenten els parcs, les centrals, per poder tirar endavant els projectes. I més que parlar de beneficis individuals, sembla ser, i no ho sabem perquè cada persona en l'empresa té un contracte, signa un contracte i no hi ha estipulat quan has de cobrar tu per acollir este aerogenerador a la teua finca. Llavors això pot variar també segons la negociació que tu faigues en l'empresa, però més que beneficis jo destacaria tots els costos i tots els danys que això està tenint per la comarca, quan la comarca de forma molt clara ha decidit quin era el seu camí i en cap cas passa per seguir implantant aquestes centrals, agreujant la massificació que ja es pateix. Per lo que sembla, aquí s'han signat llicències d'obres sense tenir en compte una realitat de vida i productiva preexistent que està aquí Si hi ha menys espai des d'on va la torre a les meves instal·lacions que no pas l'alçada que farà la torre, o sigui que... No, ningú ens ha dit res. Si es fan aquestes centrals, crec que superem el Baix Ebre, que ara mateix era la comarca amb més aerogeneradors, però la realitat és que ja som la comarca amb més potència, no? Els aerogeneradors que ja han implantats en la comarca del Baix Ebre, per exemple, són més petits i llavors, tot i que en siguen més, no hi ha la mateixa potència instal·lada. La DO, la denominació d'origen del vi de la Terra Alta, que és un motor socioeconòmic molt important per a la comarca i que compta amb més de 60 cellers inscrits, va presentar el 2016 un contenciós, un recurs administratiu per poder aturar aquestes centrals. El que ens trobem és que comencen les obres, aquest contenciós no ha estat resolt i per tant que en cap cas tenen la intenció d'escoltar la voluntat de la comarca i d'una part tan important com és la DO.